Bon dia. M'agrada molt ser aquí perquè m'agrada molt treballar amb l'equip d'Innovamat perquè crec que estan fent i treballant amb una proposta molt seriosa i d'una manera molt fonamentada i crec que justament en educació el que necessitem són propostes fonamentades, serioses, que es basin en les evidències per poder avançar. Jo el que intentaré és, a la primera part, explicar una mica les coses que a vegades ens situar-nos i posar-nos d'acord amb un marc que d'alguna manera ens preocupa a tots. És cert que vivim, i ho ha comentat molt bé el Jordi abans, en un moment de polarització educativa. Però aquesta polarització educativa moltes vegades es basa en coses que són impressions personals d'un, situacions concretes, moments, i moltes vegades, jo crec que això és molt important que ho tinguem clar, fruit també del nostre malestar per no saber situar-nos i entendre el que és l'educació avui. Malgrat, a vegades als profes ens passa que quan ens pregunten l'hora expliquem la història del rellotge, però sí que crec que m'interessa, abans d'entrar just al tema de la gestió d'equips, explicar justament per què és tan important la formació avui. Que el món està girat ho sabem tots. L'altre dia em preguntaven en un estudi que feia una empresa important si em feia por el futur del pes de la intel·ligència artificial. I jo li deia, sí, però també em fa por el tema del canvi climàtic o també em fa molta por i ningú s'ho podia imaginar un petit virus que en un moment donat va ser capaç de trastocar tota la nostra societat. El món és absolutament girat, al món realment estem en una situació d'una complexitat brutal i el que està clar és que malgrat a vegades ens agradaria que les coses fossin d'una altra manera, no podem continuar fent el mateix. I no podem continuar fent el mateix per 3 motius, que és el que jo intentaré explicar-vos en la primera part de la xerrada. La primera cosa és nosaltres ens trobem en una situació que quan la sentim sobre el paper és molt òbvia. Evidentment, escolarització universal. Tots els infants, tots els joves tenen dret a educar-se. Al nostre país l'escolarització universal arriba legalment fins als 16 anys. En molts països de Sud-amèrica, i de realitat de facto aquí també, arriba fins als 18 anys. Penseu, i és veritat que jo soc una mica gran, però que no fa tants anys hi havia nanos que a partir dels 14 anys entraven al món laboral. I abans molts d'aquests nens estaven en formacions tècniques de dubtosa qualitat i de dubtosa certificació. Tot això ha fet canviar moltíssim perquè ens trobem realment que hem de donar resposta a aquesta escolarització universal i no en sabem. Perquè tenir a les aules, i això crec que hi ha hagut els últims temps alguns articles molt interessants en aquest tema, tenir a les aules, sobretot, evidentment, a secundària, on el tema ja és dramàtic, tots els infants requereix replantejar-se molt bé el que vol dir l'educació. I aquí, i aquesta notícia és antiga, fixeu-vos bé que no és la UNESCO, sinó directament la ONU, ens diu, ei, tenim un problema perquè tenim els nens a les escoles, però a les escoles no aprenen res. El nostre problema és una crisi global d'aprenentatge. Això va molt lligat amb un tema que és molt important. Tenir els alumnes a l'escola no és suficient. Hem d'assegurar que aquests alumnes aprenen i aprenen amb un aprenentatge essencial, rellevant, que realment els ajudis a transformar. Fixeu-vos bé la potència que té l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible 4. En el seu text, penseu que jo a vegades dubto de si això dels ODS no és una mica més de propaganda per curar-nos amb salut, és a dir, per quedar-nos molt tranquils en el primer món, però sí que és cert que posar-se d'acord tots els països per poder fer, pràcticament tots els països, per poder tenir uns objectius pel 2030, que evidentment no arribem ni en broma, és molt fort. Garantir una educació inclusiva, equitativa i de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge per tothom durant tota la vida. Senyors, això no és el que feia l'escola tradicional. El que feia l'escola tradicional, i ho veurem després també, és certificar que les persones sabien unes coses per poder entrar en una carrera universitària, en una formació professional, i tira que te vas. En aquests moments això és radicalment diferent.
I és per això que tindrem que escoltar molt bé el que ens diu la Laura quan ens parli del tema de per què és important avançar en una educació competencial. I per què? I per tot això és molt important que nosaltres ens donem compte que estan canviant les coses, que hi ha un canvi d'escenari i hem d'avançar en una nova escola. Una escola on les diferències hi són. I fixeu-vos bé que no estic citant un senyor d'avui, estic citant a una de les persones clàssiques amb el que seria l'educació infantil i el que és sobretot l'educació en la inclusió. I ens diu clarament una cosa, que ens l'hauríem de gravar aquí. Jo no m'he posat la paraula. Jo diria que per mi l'educació és passió, és compromís, és passió. I nosaltres ens hauríem de quedar molt clars amb el que diu. Senyors, tenir tot l'alumnat a l'aula vol dir que tenim persones amb interessos diferents, amb capacitats diferents, amb formes diferents d'aprendre. I això requereix que nosaltres, com a professionals de l'educació, ens fiquem al cap que hem de donar resposta amb això. I clar, no és tan fàcil, perquè nosaltres estàvem acostumats al que teníem que fer és explicar mi llibre. I això era una cosa concreta i l'important era que nosaltres fóssim capaços d'explicar durant un temps totes aquestes coses. Però quan l'escola és per tots, això ja ens trastoca. Primer punt, com podem fer per garantir que estem treballant per avançar en una escola per tots? Per tots i cadascun dels alumnes que tenim a l'aula. Me'n vaig al segon punt. A veure, la situació del Covid l'ha posat, ens ho ha posat sobre la taula, però jo crec que hem de començar a pensar més enllà de post-Covid. Hi ha moltes coses que són fruit de situacions socials que, sí, potser el Covid ens ho ha desencadenat, però està claríssim que les coses no van bé. I està clar que nosaltres tenim uns infants a les aules, uns joves a les aules, amb una sèrie de problemes personals i de situacions que en alguns casos, i perdoneu-me que sigui, que em permeti parlar amb molta franquesa, no sé fins a quin punt l'escola no és responsable de provocar aquestes situacions, però ens trobem amb persones que tenen una situació personal molt dura. He estat, com no sé, suposo que alguns de vosaltres ho sabeu, amb el mal anomenat grup d'experts, amb el grup impulsor de les mesures PISA. I estudiar els resultats de PISA és molt interessant i evidentment ens demostren que hi ha moltes coses que no fem bé i que les hem de fer bé. Els resultats PISA són un dels elements, un dels factors que ens fan pensar, ens fan repensar la nostra educació. Però si mirem més enllà dels resultats de la comprensió lectora, els resultats en matemàtiques, hi ha una dada que és absolutament flagrant. I és absolutament flagrant amb el tema dels adolescents. Els alumnes no tenen sentiment de pertinença, no se senten bé a l'escola. L'escola no és el seu lloc. I, a més, t'ho diuen clarament, que el que volen és no estar a l'escola. Això ens hauria d'amoïnar molt, perquè al final l'escola és el lloc on aquests alumnes el que reben, i per això jo crec que ens hem de sentir responsables, i permeteu-me la gosadia, l'atreviment de posar un acudit de la Mafalda. A la Manolito, i explico un detall només, perquè és l'amic que té una botiga, perquè entenguem el context, li diu, l'altra vez la maestra me puso mal. I ell diu, ¿para eso viene uno todos los días a la escuela? I fixeu-vos bé que ens diu, porque si uno viniera de vez en cuando, vale, pero hacerle esto a un cliente, i cliente amb la concepció de botiguer, no que quan tens algú que ets un client. Això és el que reben contínuament molts alumnes. I ho comencen a rebre de manera activa o de manera passiva, m'atreveixo amb tothom, perquè a vegades també, quan tenim alumnes a partir de quart de primària, que comencem a veure, i a matemàtiques és un dels fets que veiem molt, que no se n'enteren, que no saben, moltes vegades mirem a l'altre cantó i no analitzem com resoldre el problema. Bueno, no sap gaires mates, bueno, però es porta bé, bueno. I aquests nens comencen a tenir una idea claríssima del que representa ser un fracàs escolar. Quan aquests nens passen a la secundària, sobretot si fan un canvi d'escola, entren en un institut, el canvi és flagrant. I aquí ells tenen la consciència claríssima d'això. Bueno, no intento anar enrere per no liar-la. Tenen la consciència claríssima d'això.
de que l'escola no és el seu lloc, de que ells no estan allà per estar a l'escola. I aquí comencen les situacions problemàtiques. Què hem d'intentar fer? Què hem d'assegurar? La primera cosa que nosaltres hem d'assegurar, perquè educar no va d'aprendre mates, va de pensar que pots aprendre, de que tu tens un lloc a l'escola. I això va de que les matemàtiques o la llengua o el que sigui no és un entorn tancat, que tu pots. I això vol dir que tens un entorn que et dona confiança, que no et tracta com si no hi fossis, que no et tracta com fent-te fora, sinó que assegura que estàs en un entorn de confiança, en un entorn on els infants, tots els infants tenen dret a considerar que l'escola és casa seva. És un lloc on se'ls acull, és un lloc on li donem la força per continuar avançant. I la força per continuar avançant, perquè no em comenceu a criticar abans, no hi ha preguntes, no?, després de la meva intervenció. Però després del cafè podem fer les preguntes que vulgueu i per suposat, una de les coses que ens ajuda a fer millor les coses és ser capaços de parlar, dialogar i veure i entendre els arguments dels altres. Els infants necessiten que els hi diguem, partint del que no fan bé, el que poden fer bé. Perquè tinguin confiança, perquè vegin, i jo crec que això és una de les coses que a mi m'emociona quan sento parlar de com es treballa les matemàtiques i Novamat, és que no es deixa ningú fora. Tots els alumnes s'escolten. I quan un alumne en una classe diu una cosa, perdoneu-me així la confiança d'estar entre educadors, que és un disbarat, no li dius calla-te, sinó li dius i per què dius això? I escolta'm, i el fas pensar. I a partir d'aquí aquest alumne pensa que potser sí que l'escola és un lloc on ell té alguna cosa a dir. Nosaltres hem d'assegurar que aquest alumne té expectatives. Segur que heu llegit els estudis de veure quins són els elements, el llibre, no me'n recordo l'autor, de les expectatives, per la importància de les expectatives per aprendre. De les expectatives que jo tinc, que depenen de l'entorn, de la meva família i dels meus professors, depèn molt una part importantíssima del meu aprenentatge. Fer un entorn on es confiï en l'alumne és un element determinant perquè aquest alumne pugui aprendre. I quan aquests alumnes reben aquesta idea de mal, com el pobre Manolito, aquests alumnes les estem foragitant del sistema. Per tant, fixeu-vos bé que aquí tenim una idea molt important. Si tenim el 100% dels alumnes a l'escola, no tots els alumnes poden arribar al mateix. Està claríssim que no. El que està clar és que tindrem alumnes que el que ens interessa és que avancin. El dibuixet de dalt fa molt riure i segur que l'heu vist en qualsevol dels 1.000 cursos que segur que heu fet. I el senyor li diu, voy a hacer una evaluación justa. Suban todos al árbol. I quan tu veus això, fixeu-vos bé que girat que tenim al cap, pensem, ui, pobre peix, no podrà pujar a l'arbre. Pobre elefant, trencarà l'arbre. Senyors, perquè nosaltres tenim una idea del que fa l'escola que és unidireccional. Si jo obro el front i penso, senyors, el peix és l'únic que pot viure, que té la capacitat per viure a l'aigua. I si jo canvio el meu objectiu d'avaluació, si jo miro als alumnes amb una altra manera la frase del Malaguzzi, jo seré capaç de potser d'incorporar molts d'aquests alumnes. L'important d'aquesta escola del 100% és una escola que incorpora la persona, és una escola que d'alguna manera garanteix que tothom avança. Tothom al mateix lloc? No. I després em permetreu que vegi que parlem del que és important. Si parlem d'una avaluació que ha de tenir present a tota la persona, tots els talents, totes les capacitats, tots els interessos de la persona, necessitarem, i això també és un element que hem de tenir molt clar, hem de necessitar i de treballar molt bé amb les famílies. I és per això que qualsevol canvi que fem, i em semblen superinteressants els tallers que es fan amb les famílies, quan es fan canvis, les famílies han d'entendre. Suposo que amb tot això de les baralles heu sentit algunes famílies. Ui, no sé pas com aprenen les matemàtiques ara. Hem de parlar amb ells, els hem de comunicar, han de saber què fem. Perquè si no,
evidentment que no tenen expertesa i provenen d'un sistema d'aprendre les matemàtiques molt diferent del que estem treballant. I és per això que el treball conjunt amb les famílies és clau. Hem de treballar amb elles, hem de garantir comunicació, hem de garantir espais de col·laboració, perquè, senyors, els nens, la frase aquesta, que pobre diuen que l'ha dit el Mújica, l'expresident d'Uruguai, que ara just està molt malalt. Jo dubto que ho hagi dit ell, perquè és un home amb molt sentit comú. Ell ens diu, o diuen que ha dit, les escoles són per aprendre, los niños vienen educados de casa. I això no és veritat. I això ho sabeu vosaltres. I això, perdoneu-me, perquè m'he promès que seria molt breu amb el temps, però ahir la notícia dels deures. Però s'han trastocat? O sigui, no tenen res més important que parlar sobre temes d'educació que parlar dels deures? Senyors, els deures són un element de discriminació brutal. Perquè entre el nen que quan arriba a casa té la mare, el pare o algú que l'ajuda a fer deures i el nen que no té ningú o la persona que no té capacitat per ajudar-lo, això és un element de discriminació brutal. Ara bé, les famílies han de col·laborar amb el que fem a l'escola, ha d'haver una continuïtat educativa. I això a vegades no vol dir exactament fer deures o fer un tipus de deures amb què realment es pugui fer una col·laboració o treballar molt amb les famílies perquè entenguin com hem de fer les coses. Perquè el que segur que hem de garantir és coherència, que treballem i remem tots en la mateixa direcció. Perquè l'alumne ha de sentir que tots, per tots nosaltres, el més important és el que ella està fent. I això vol dir garantir que estem educant en una escola amb una visió holística de l'alumne i, a més, on creiem que tots els alumnes poden aprendre. I la tercera premissa està molt vinculada al tema de la competència i està molt vinculada a que estem tots aquí avui. Està claríssim que abans, i totes les coses, qualsevol disposició d'aquestes, qualsevol posicionament d'aquests, té un punt a vegades una mica extremista i, per tant, no correcte del tot, incorrecte. Però és cert que abans vivien en una situació, jo li dic, de pàramo, d'estabilitat. Primer, l'educació era un ascensor social. Senyors, ara l'educació no és un ascensor social. O almenys no ho és d'una manera tan directa com ho era en la gràfica de dalt. Ens eduquem, anem a la universitat i tenim una bona feina per tota la vida. Ara, els nostres joves, nosaltres ja, ens trobem en un entorn on formar-nos forma part determinada. Vosaltres no vau estudiar matemàtiques ni a la facultat. Si a les facultats us van ensenyar matemàtiques, com s'estan treballant a Innovamat. I això vol dir que us heu de formar. I això vol dir que estem contínuament amb aquesta acordeó, amb què estem contínuament en processos de formació, reformació, replantejar-nos coses. Fins i tot a vegades, en moments en què nosaltres sortim del mercat laboral, sortim de la feina i ens preparem per fer feines noves. Segur que heu sentit una frase que la diuen molt, i la versió que jo us diré ara és una miqueta dura, però és la realitat. Els joves treballaran amb 5 o 6 feines diferents al llarg de la seva vida que encara no s'han descobert. La realitat actual, segons alguns dels pensadors, i aquí tot és opinable, és que els joves, la gent que s'està formant a les nostres escoles, probablement treballaran amb 3 o 4 feines simultànies per poder arribar a tenir un bon sou. I potser és la seva opció de vida, no sabem. Perquè hi ha moltes coses que nosaltres creiem que la gràfica de dalt de l'estabilitat és una gràfica genial. I és probable que quan parlem amb gent jove ens diguin que aquesta situació de canvi, de modificar coses, per ells és una opció millor. I aquí nosaltres hem de tenir aquesta virtut de saber escoltar i de saber entendre que potser el món realment està canviant. I aquí entra de ple una idea que és vital. El que hem de garantir a l'escola és que aquests alumnes estan preparats per això, per continuar aprenent al llarg de la vida. I això vol dir que aquestes persones hem de garantir que nosaltres els donem les eines per continuar aprenent. I això va més enllà dels continguts, que no vol dir que no tinguem que treballar els continguts o els sabers, com li agrada dir al gran professor César Coll. Aquests sabers bàsics són claus, però són claus per posar-los en joc i ser capaç de, a partir d'aquí,
ser capaços de tenir eines per poder continuar aprenent, per poder utilitzar aquests sabers en contextos diferents, per saber aplicar el que estem aprenent. I això implica que nosaltres, i aquesta frase, el llibre està bé, però la frase és de les que d'alguna manera demostren clarament el que volem dir. Passem d'un alumne, que era el nostre alumne ideal, que ho sabia tot. Fixeu-vos bé que en les nostres avaluacions, vosaltres sou molt joves, ja, però jo sí que ho he vist i a vosaltres us han avaluat així. L'alumne bo era l'alumne que s'ho sabia tot. El professor explica, fem uns exercicis, estudiem i repliquem el que hem estudiat en un examen. Sábelo todo. Nosaltres necessitem treballar amb alumnes que siguin apréndelo todos. Alumnes que tenen ganes d'aprendre i que mantenen la curiositat i la capacitat de continuar aprenent. I us diré una cosa, per tots aquells que ens diuen que estem educant en una societat de que tot és jauja. Ser apréndelo todo és molt més complexa. L'escola de l'apréndelo todo requereix per part dels mestres molta més implicació i per part dels alumnes un aprenentatge molt més profund, com ha dit abans el Jordi, un aprenentatge essencial. Per tant, potser que ens posem. Aquests són els 3 factors que ens fan que tinguem que canviar. Hem de donar resposta, i una resposta real, una resposta coherent a tots els alumnes. Hem d'assegurar que veiem a la persona en un entorn de confiança, en un entorn que ens preocupa ell i no fem fora del sistema cap alumne. I 3, garantim que aquest alumne està preparat per continuar aprenent. És una mica diferent de l'escola del sábelo todo. I a sobre, pumba, PISA. I què fem? Davant d'una situació com aquesta, tot es posa en dubte. I a més, com moltes vegades, i ens falta a tots, molt criteri rigorós de treballar les coses, posem en contradic tot. Senyors, les proves de PISA, i us recomano que escolteu les xerrades, que ja ho heu fet segur, que ha fet la Laura sobre aquest tema. Les proves PISA mesuren aprenentatge competencial profund amb alumnes de quart d'ESO, de 16 anys. I això vol dir que estem veient molt més enllà de si saben resoldre un problema, pim, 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 amb un esquema directe, no? Del sábelo todo, sinó que anem amb una concepció molt més profunda de l'aprenentatge. Les proves PISA, i només faig un parèntesi aquí, les proves PISA es creen per l'OCDE sobre l'any 2000, perquè vosaltres sabeu clarament, perquè a més ho han dit per activa i per passiva, que l'OCDE és una organització econòmica d'empreses que el que vol és que les persones que surtin de l'escola estiguin ben preparades per treballar a les empreses. Pim-pam. I aquest pim-pam vol dir que quan ells canvien i fan i dissenyen les proves PISA, que estan superben dissenyades perquè ells tenen el que nosaltres no tenim, temps i diners, dissenyen unes proves genials per assegurar, amb una manera de fer que és molt bona, també s'ha fet aquí a Catalunya, és canvio les proves i d'aquesta manera aconseguiré canviar el sistema d'aprenentatge. M'explico? És una manera ràpida de canviar. Aquí es va fer quan es van fer les proves de competències de 6è i quart d'ESO. Fem unes proves competencials i les escoles diran ui, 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 això és diferent, anem a canviar sistemes. És una manera ràpida de canviar el sistema. Això fa PISA. I PISA el que vol és que els aprenentatges siguin d'una altra manera. I siguin d'una altra manera per tots els infants. Perquè, a més, malgrat ser l'OCDE, Organització Econòmica, tenen un concepte d'equitat i de justícia molt fort i molt impregnat. Perquè les millores han de ser en totes les escoles. Perquè si no, no anem bé. Perquè per seleccionar èlits i formar bé èlits hi ha molts altres sistemes més ràpids. Si jo vull assegurar que realment l'escola respon a tots, m'haig de plantejar les coses d'una altra manera. I què és essencial en educació avui? I quines són les coses que hem de canviar? Com el meu temps és limitat i estic veient que en qualsevol moment em diran que vaig malament, hem de fer això. Garantir que eduquem per una situació diferent i que, per tant, hem de posar en joc valors. Educar per un aprenentatge de competències que ajudin els alumnes a continuar aprenent. I assegurar, perquè això és molt important, que aquests alumnes mantenen les ganes de continuar aprenent
igual que les hem de mantenir nosaltres. Un bon mestre és sempre el que té una actitud d'aprenentatge. Un bon mestre és el que s'aixeca cada matí i té una curiositat. I, a més, és capaç de transmetre-la als seus alumnes a l'aula. Aquest és el bon mestre. No el que sap molt. El que sap molt continua tenint ganes d'aprendre i té clar que la seva funció és que tots els seus alumnes aprenguin. Nosaltres a Virolai fèiem servir aquest arbre, que és l'arbre de l'educació, i que d'alguna manera respon amb això. Forts valors, educar amb forts valors, perquè estarem en una situació molt convulsa, garantir que estem treballant amb un seguit de competències per aprendre, és a dir, li dono als alumnes els elements que necessitaran per continuar aprenent. Recordeu la gràfica de l'acordeó? I, a més, garantim que aquests alumnes mantenen les ganes d'aprendre, potencial d'aprenentatge. Ens deia el gran Jorge Wagensberg, que no sabeu la sort que vam tenir de que visqués amb nosaltres aquí al nostre país, que els nens han de sortir de l'escola amb més preguntes que respostes. I és això, ganes d'aprendre, curiositat. Quan vosaltres teniu al vostre claustre professors amb ganes d'aprendre, que quan els dieu anem a veure aquesta proposta, he vist no sé què, diuen, vinga, va, som-hi. Aquesta gent suma, aquesta gent fa equip i aquesta gent d'alguna manera garanteix que les coses. Però si em permeteu que us digui el que és essencial en educació, i crec que després ho anirem veient al seguit de les ponències del matí, el que és essencial en educació, i permeteu-me que em fixi primer amb la base del taburet, i és una cosa que ara clama al cel i que nosaltres, amb les conclusions del grup de PISA, ho hem posat, el treball de l'atenció i de la concentració a l'aula. Estem en una situació, jo us estic veient a vosaltres molt atents, però el problema que tenim és que estem davant de moments en què l'atenció davant dels alumnes és baixíssima. I això fa que la seva capacitat de concentració sigui molt baixa. Per què? Perquè tots els inputs exteriors. Tenim nens de 3 i de 4 anys que arriben a l'escola després d'haver vist el cotxet de la seva cadireta un vídeo amb 40.000 inputs. I arriben a l'escola i vinga, calma i tranquil·litat. No anem bé. Aquests nens nosaltres hem de treballar amb ells per assegurar que treballem de manera educada temps de silenci, temps de reflexió, temps de concentració. Perquè si no fem això, no podrem treballar l'educació de l'esperit crític. Per tant, la primera cosa que com a escola hem de focalitzar com a essencial i ens hem de focalitzar nosaltres com a educadors és l'atenció, la concentració i la reflexió. I què més? 2 valors que són determinants. I són 2 valors que quan estàs treballant són genials per poder-ho treballar amb temes de matemàtiques. També, evidentment, amb llengua, però permeteu-me que estem en una jornada de mates i parlaré més de mates. En matemàtiques, que és el tema de l'autosuperació. Necessitem alumnes que se n'adonin que esforçar-se, no perquè ningú t'ho mana, perquè en aquest entorn d'acordeó poques coses els hi manaran. Una de les coses que són determinants, i per això és tan important educar en valors, és que aquests nois conduiran la seva pròpia vida. I quan condueixes la pròpia vida, ningú et diu has de treballar, has de fer, ets tu mateix, que has de tenir el valor de l'autosuperació molt clar. I el valor, i això es pot veure clarament quan tu estàs resolent un problema, una situació complexa, de la perseverança. De m'equivoco, analitzo per què m'he equivocat i torno a fer-ho. I torno a fer-ho. I aprenc justament gràcies a aprendre de les errades, amb què m'he equivocat, per què m'he equivocat, ostres, fixa't, no ho he plantejat bé, i a partir d'aquí soc capaç de treballar. I no m'oblido de la tercera pota del taburet. La tercera pota del taburet, clarament, és la curiositat i la creativitat. En temps d'intel·ligència artificial, tot el que siguin valors, també ho són l'atenció, la reflexió i la concentració, valors pròpiament humans, són els valors essencials per treballar. Senyors, hem de fer nois curiosos, amb ganes d'aprendre, que se'n vagin de l'escola amb el dilema matemàtic al cap, que se'n vagin de l'escola amb curiositat per saber, que davant de no sé què, que el dia que els hi expliquem les lleis de Mendel, que si voleu parlem si valdria la pena explicar-les o no, però jo soc biòleg i ho he explicat molts anys. Quan als nens els hi dius el caràcter dominant és el groc i els nens et diuen tots els pèsols són verds,
Ah, què passa? No valdria la pena que els nanos investiguin a casa seva, i això sí són deures, que investiguin a casa seva perquè els pèsols són verds, quan el caràcter dominant és el groc? I tu no els hi resols, els hi envies el problema i els fas pensar i planteges i d'alguna manera garantim que aquests nanos tenen curiositat i que són capaços d'establir respostes d'una manera diferent. I això ho dedico al Frank, que després us parlarà de tecnologia, d'informàtica, de programació. I és molt important això. Cuidado, perquè amb el tema aquest clarament d'aquests confrontaments ens diuen però els nens a l'escola què han de venir? A esforçar-se o a passar-s'ho bé? Els nens han de venir a l'escola a esforçar-se i esforçant-se s'ho han de passar bé. Perquè l'aprenentatge no és un càstig diví. L'aprenentatge és una actitud de vida que m'ajuda a ser millor i que d'alguna manera em representa un repte amb el que gaudeixo. És el gaudi de l'obra ben feta, d'haver aconseguit el que jo pretenc. I això, senyors, és molt important que ho eduquem. I és veritat que en el procés d'aprenentatge hi ha moments que als alumnes els has de dir confia en mi, has de passar per aquí. Però a partir d'aquí continuem aprenent, ens continuem esforçant, perquè quan jo assoleixo un repte, estic aprenent i estic aprenent en profunditat. I oblidem-nos de les programacions. L'altre dia em va saber greu perquè no vam tenir temps de dialogar. És que els canvis de llei, oblida't dels canvis de llei, no van amb nosaltres, no podem fer res amb els canvis de llei. Oblida't de les programacions, oblida't de la falta de temps, oblida't dels nivells. Garanteix que a la teva aula els infants que tenen es belluguen amb això que nosaltres hem plantejat. Educar l'autosuperació, la perseverança, la creativitat, l'atenció i la concentració. Perquè aquesta és la realitat de la vida. I això tots aquests senyors que són tan savis i que diuen que ells expliquen tant i los niveles, la realitat, i és exactament el que passarà avui al final de la meva xerrada, i ho sento, de totes les xerrades, tindrem la sensació que estem explicant un cub de Rubik molt ben muntat. Vosaltres sortireu amb un cap com un bombo pensant. I al final us quedareu amb les idees d'allà, que en realitat són les idees que d'alguna manera ja teníeu allà mitjà dormides i que nosaltres al llarg del matí heu dit, hosti, això diuen això? Ai, ara el Frank diu això, la Laura, la Coral. I d'alguna manera diran, veus, jo per aquí ja ho pensava. I això, senyors, és el que passa amb els nostres alumnes. Que a vegades, i això ara hi ha una tendència molt important, potser els hi estem enviant, jo avui també, masses missatges. I l'important és que concentrem per saber que realment estan aprenent. La frase és prepandèmia. I el Noah Harari, que és un senyor, jo li tinc, m'agrada molt, com és molt ric, això ho graven, però és igual, com és molt ric podeu baixar-vos el llibre de 21 leccions pel siglo XXI, està en català també, i té un capítol sobre educació que és imperdible, us el podeu baixar i vosaltres us el llegiu. Això és d'un altre article, però és igual de potent. Diu, l'important és educar persones que tinguin el cap clar. Educació emocional i salut mental. I a partir d'aquí, que estiguin preparats per continuar aprenent, per continuar canviant al llarg de la vida. Un senyor molt savi, no diré el nom, però ens deia, quan vam parlar amb ell, vam parlar amb molts experts pel tema de PISA. I un dels experts ens va dir, el que aquests alumnes han d'estar preparats és per canviar. Perquè viuran en entorns de canvi continuat. I per estar preparat per canviar, senyors meus, has de tenir molt clar els valors interns. Per això l'educació de valors és determinant en el moment actual. I és per això que nosaltres hem de veure exactament com avancem per aquí. I avancem clarament amb això. I la primera cosa és atenció als moviments de transformació. Perquè ens ha passat moltes vegades que hem volgut fer canvis pim-pam. Ui, ara he vist això. Ui, vinga. Ai, mira, això d'Innovamat està bé, vinga, va, som-hi. I no és això. La transformació ha de ser fonamentada en evidències. I aquí hem de fer tots mea culpa, molts, perquè hi ha coses que a vegades hem implementat, així, pam, a cop, però sense pensar si realment és evidència. Busquem evidències del que fem està bé i funciona perquè els nostres alumnes aprenguin més i millor. Tots els nostres alumnes aprenguin més i millor. Amb formació arrelada i una formació que realment els professionals
entenguin el perquè de les coses. No hi ha pitjor, la millor eina del món educativa, si es perverteix perquè no tenim una bona formació, no garanteix que ho treballem bé. I això ho treballarem ara en aquesta segona part. I avaluada amb sensació d'eficàcia. Hem de garantir que s'avalua perquè amb un criteri, que és el criteri clar. I només ho diré una vegada perquè sóc una pesada, però les escoles estan perquè els alumnes aprenguin, no perquè nosaltres ens distraiem explicant coses i parlant. I si nosaltres és així, el nostre criteri ha de ser els nostres alumnes aprenen més i millor amb Innovamat? Els nostres alumnes aprenen més i millor treballant amb ABPs? Sí, no. I si és no, revisem el plantejament, perquè vol dir que no estem fent bé les coses. I l'última, fixeu-vos bé que ho he posat molt gran, de crit, sostenible. Perquè nosaltres podem ser genials, boníssims, perquè els que esteu aquí sou els convençuts. Però, senyors, nosaltres hem de fer un procés que garanteixi que la transformació és arrelada i és d'equip. Si nosaltres fem coses que s'acceleren molt, els nostres professionals a les aules faran un pas enrere perquè s'espantaran. I hem de garantir que és sostenible, que es pot fer amb el temps i es pot mantenir. Per això, una de les meves frases preferides és la transformació no és qüestió de rellotge, sinó de brúixola. I moltes vegades fent canvis molt ràpids no s'ha aconseguit fer els avanços que volia. I és evident que un dels elements determinants és que molts de vosaltres sou directius, coordinadors, en realitat qualsevol mestre és un líder. Uns líders que garanteixin que la transformació educativa es fa. I això vol dir que tenim un somni, que som capaços de portar aquest somni a la nostra escola. Però aquest somni l'hem de portar a la nostra escola garantint que sigui un somni que estigui contextualitzat a la nostra situació. Aquí conec algunes de les persones, per exemple, els companys d'MDP, que tenen escoles en molts llocs. No poden fer el mateix a cada escola, perquè cada escola té unes característiques, unes situacions, un claustre. Una de les coses que garanteix el bon lideratge és que és capaç d'adaptar el projecte, contextualitzar-lo i posar en el ritme d'implementació que garanteixi que es pot portar a terme. Un bon líder és el líder que és capaç d'assegurar clarament que volem anar cap allà, brúixola, que garantim que d'alguna manera som capaços de treballar amb el claustre i ara treballarem amb això per convèncer-los, és a dir, que no sigui el nostre somni. No és el projecte de direcció el que canvia una escola, és el projecte de centre compartit. I assegurem que, a més, no és una cosa d'ara, que som capaços d'assegurar que això traspua a futur, perquè estem educant en situacions on el canvi l'hem de tenir molt present. Per tant, la prospectiva, ser capaços d'estar... Estem fent això i hem de ser capaços de veure sempre un pas més enllà. No per precipitar-nos, però sí per saber per com continua el camí i com ens hem de preparar per aquest canvi. El tema de la prospectiva hem de vigilar. No és una acceleració, però és saber per on ha d'anar el camí. Molts ens passa. Molts de vosaltres us diuen anem a fer una excursió, direu sí, i quan dura? I quina distància té? I com acaba? I quan hi ha la pujada? I quan hi ha la baixada? Això vol dir que no hem de gaudir el camí? No. Quan caminem hem de gaudir el camí i anar al pas que podem. Però saber on anem i saber els canvis ens ajuden a fer millor les coses. Ser líder és tenir aquesta capacitat a mi m'agrada dir d'ulleres progressives. Hem d'assegurar amb les ulleres curtes que el dia a dia funciona a la perfecció. Hem d'assegurar amb les ulleres mitjanes que la nostra estratègia a 1 o 2 anys es fa. I hem d'assegurar amb les ulleres a llarg termini que sabem com continua el camí i que sabem com continuarem avançant. Ulleres progressives. I això és tranquil i descansat. Jo no he dit a ningú en cap moment, amb tot el dematí, que això fos descansat. Us he dit sostenibles, però no descansat. Nosaltres hem d'assegurar que tenim aquesta actitud. Prospectiva, mirar on anem, estratègia, implementar i avaluar el que fem. I això vol dir que nosaltres hem de tenir aquesta capacitat de somiar, de veure, de contrastar. És difícil tenir prospectiva? No. Es tracta de llegir, de parlar, i a més jo us aconsello una cosa,
Parleu amb gent que no sigui del món de l'educació. Parleu amb antics alumnes. Les vostres escoles potser són molt grans o són molt petites, no ho sé. Però sempre teniu persones del vostre entorn, antics alumnes, persones, pares, amics vostres, que us poden donar idees de com està el món. Prospectiva, veure què es fa, contrastar amb altres realitats. I a partir d'aquí, planificar, concretar-ho en el nostre entorn, establir una estratègia per fer el canvi i garantir que el nostre claustre s'implica. I justament d'això va avui el tema. Assegurem aquesta perspectiva, convertim aquest somni, aquesta capacitat de fer les coses diferents i assegurem, tot això, garantim que passem de l'aposta del somni a la proposta. És el moment en què nosaltres hem de garantir que el somni és compartit, que tothom està convençut que hem de fer les coses de manera diferent i negre sobre blanc establim clarament amb quines fases, amb quins passos, per on comencem. Començant sempre per la formació, començant sempre per la reflexió de l'equip. Jugar a vegades només la carta emocional, va, que farem un canvi, va, que no sé què. Senyors, això no s'aguanta. Nosaltres hem de garantir que les coses, quan les fem fonamentades i ben fetes, amb evidència, perquè les coses fetes només amb cor, sense cor no va, però només amb cor tampoc. I per tant hem de garantir que estem treballant amb aquesta forma de fer. Compartim el projecte, un projecte que sigui de tot i atenció, temps de reflexió, diàleg, contrast, però fixeu-vos en la part de baix, eficàcia. Atenció amb aquest tema, perquè moltes vegades ens trobem amb dinàmiques de claustres que parlem i parlem i parlem. Parlem, reflexionem, contrastem, però resolem. Perquè el temps és un element que hem de tenir al nostre costat, garantint que el distribuïm. És un element, evidentment, un factor absolutament controlable, però és un factor que moltes vegades és el que ens determina que puguem fer o no. I això depèn de com l'utilitzem. És a dir, això depèn de com realment podem fer les coses. Nosaltres hem d'assegurar que aquest equip de professionals que tenim, aquest claustre, és un claustre que avança d'una situació de professor i llibre a una situació, cuidado, perquè aquí hem tingut molta gent també, que a vegades hi ha hagut posicions, un professor que és un acompanyant i un activador de l'aprenentatge. I aquí vull insistir molt en la paraula activador, perquè moltes vegades la posició del mestre és «ai, aquests nens ja aprendran». És que no aprenen. Perdona, però és que la teva feina com a mestre és posar-hi tot perquè aquests alumnes aprenguin. És que aquests nens no milloren l'expressió oral. Senyors, és que perquè millori l'expressió oral ens hi hem de posar i hem de tenir un pla i una estratègia i hem de saber com hem d'avançar. Si no, no aprendran. La nostra feina no és «ai, a veure com aprenen». No, senyor. La nostra feina és acompanyar-los i activar aquest procés d'aprenentatge. I aquí a vegades hem tingut posicions que no són correctes. I ens n'hem anat des de la situació de s'ha fet sempre així perquè hem de canviar. Si això sempre ha funcionat. Sempre ha funcionat amb el 40% dels alumnes a l'aula. Sempre ha funcionat amb posicionaments que no són. Sempre ha funcionat per una escola del saber todo. Els canvis venen perquè hem d'educar tots els alumnes, perquè hem d'educar des d'una perspectiva holística i perquè hem de garantir que són persones competents per continuar aprenent. Si això és així, qualsevol temps passat va ser millor, doncs jo no sé què voleu que us digui. Que tinguem un 60% de la nostra població sense formació més enllà d'aprendre a llegir i escriure, no sé si era una situació ideal. Que ara l'escola és més complexa i que requereix un tipus de professionals diferents? Sí. I això vol dir que nosaltres hem de ser capaços d'entomar aquest repte amb aquest i per què no, som-hi. Comencem a fer les coses d'una altra manera. I requereix un profe que no sigui un profe jutge. Jo no estic a l'escola per dir si el meu alumne aprèn o no. Estic perquè aprengui. I si mesuro l'aprenentatge és per després posar mesures. Necessito tenir un professorat sensei que acompanya, que motiva, que d'alguna manera garanteix que les coses van. I això vol dir clarament que nosaltres hem d'assegurar que estem treballant amb els alumnes, amb la reflexió, amb el diàleg.
I això és una de les estratègies que jo, quan he vist com es treballa a Innovamat, m'ha agradat més. Fer parlar als nens, escoltar-los, conduir la classe escoltant realment aquestes dinàmiques. Perquè d'alguna manera fa que l'alumne hi sigui a l'aula. No pugui ser un espectador mut, sinó que sigui una persona que està a l'aula i és capaç d'incorporar-se en aquest procés. Senyors, ser líder, estar en un equip directiu, intentar promoure, no és fàcil. D'alguna manera, perdoneu-me la broma, és com ser entrenador d'un equip de professionals de futbol. Cada professional és un professional que sap molt de la seva feina. És un professional que al final, quan està al camp, té tendència a actuar amb autonomia mal portada. Si jo vull que una escola funcioni, hem de garantir que aquests professionals fan seu el projecte, garanteixen que l'incorporen a la seva manera de fer i això requereix temps, reflexió, formació. No és una escola, no funciona. Ara començarem a treballar així. A veure, això és el que has de treballar tu, a tercer, aquest és el programa. Aquest és el programa, la metodologia, l'ordre de les classes, el cronograma. Tots sabem que hi ha escoles que funcionen així. Programacions fetes i a partir d'aquí vinga a som-hi. I això no funciona. Perquè nosaltres a l'aula, al final, un professor és un artista. Si no, senyors, ens substituiran per robots, que és molt més barat i n'hi ha més. Nosaltres necessitem garantir que aquests professionals tenen aquesta creativitat i al mirar els ulls als nens i veus si aquest alumne t'entén, no t'entén, està amb tu, està passant un mal moment i tu ets capaç de respondre amb això. I això és el que nosaltres necessitem. L'escola no pot funcionar com una orquestra de música clàssica perfecta. L'escola ha de funcionar com una orquestra de jazz. L'escola ha de funcionar amb una melodia que és el projecte d'escola i a partir d'aquí cadascun dels instruments l'interpreta amb el seu estil perquè és un professional, però d'alguna manera és capaç de fer-ho respectant la melodia principal. La fa reconeixible. Una bona escola és la que tothom incorpora el projecte a la seva manera de fer i l'interpreta amb el seu estil de professional. No ve mai del llanero solitario. Mai. L'escola és los 7 magníficos o los 40 magníficos. L'escola és això. Em van dir que sí que és veritat que era del Guardiola, que era un esquema del Guardiola. L'escola és això. És un treball en què cadascú posa tot el que pot. I això és molt important que nosaltres ho entenguem. L'importància de l'escola és l'equip. Quantes vegades? L'altre dia vaig llegir, perquè ens estem trastocant. I a més, el pitjor de tot és que algunes d'aquestes persones que estan trastocades són persones amb una certa popularitat. Els nens de P3, a P3 baixen els nivells. Com? Però què estem dient? Senyors, sigui el que sigui, és la nostra responsabilitat com a professional. Si un metge davant de l'increment de colesterol a la població digués el colesterol està subiendo yo, no puedo hacer nada. És el que sentim moltes vegades a les xarxes. És que aquests nens no saben, és que venen tan malament d'infant, de casa seva, d'infantil, és que a la universitat venen tan mal preparats. Senyors, sigui el que sigui, nosaltres som els professionals de l'educació que hem de resoldre la situació. I si a tu t'arriben alumnes que tenen mala comprensió lectora, som-hi, anem a millorar això. Perquè si no tenen bona comprensió lectora, no continuaran avançant. Per exemple, a proves PISA, surt malament la comprensió lectora i per això no saben fer problemes de mates. Senyors, potser que ens hi posem i que ens adonem que la nostra manera de treballar hauria de ser això. Un equip que treballa de manera contínua, un equip que d'alguna manera assegura que aquesta transformació educativa es fa i es viu a l'aula. I això requereix clarament que ens prenguem les coses a vegades amb calma. No es tracta de córrer, es tracta de garantir que el procés és intern. Si jo li dic al professor el que ha de fer, pim-pam, es trenca l'ou. I el professor farà el que li diem. Sí, si vol el treball i vol mantenir la feina, potser sí, però ho farà tan malament que pervertirà el sistema. I això vol dir que nosaltres hem de garantir que els pollets surten bé. I això vol dir que nosaltres farem les coses perquè les persones tinguin realment una transformació que ve de dins, que l'entenen. I no és fàcil, perquè per molts profes, jo us haig de dir que
he viscut moltes situacions i jo, profes, a mala idea n'he vist molt pocs. Però molt pocs. Jo diria, potser m'atreviria a dir cap. Però profes que no saben com incorporar les coses noves amb la seva manera de fer, això n'hi ha molts. I això crea angoixa. I això és el que fa que la gent no se senti bé. De la mateixa manera que dèiem abans que els alumnes no se senten bé a l'escola, molts professors no se senten bé a l'escola perquè no saben com han d'actuar. I aquí és vital que nosaltres, com a equips directius, com a coordinadors, com a persones que volem implementar projectes, siguem capaços de que la transformació dels professors vingui de dins. I això vol dir treballar en equip, compartint projecte, treballant junts, codocències, formes de fer, ajudar, obrir portes de les aules, compartir. Ser capaços, d'alguna manera, de, com us deia, fer aquesta capacitat de tenir clar on volem anar i pas a pas. Recordeu la frase, si vull anar ràpid, vaig sol. Si vull anar lluny, val la pena anar acompanyat. En educació volem anar lluny, hem d'anar lluny. I per tant hem d'anar clarament acompanyats. I a partir d'aquí, com implementarem? Vigileu. Hi ha profes que saben molt i estan aquí a la punta del trampolí morts de por. Hi ha profes que no en tenen ni idea, però són uns esbojarrats i es tiren. El Boris Mir diu autopropulsats. I es tiren a la piscina, no saben nedar i tu has de tirar el flotador. Però què vas a fer? És que tinc un projecte, tinc un ABP, però què faràs en aquest ABP? Però ells ja s'hi posen i ja estan, pam, pam, pam. I l'altre té l'ABP programat, ho té tot, ho sap fer tot, però està allà que està mort de por. I li has de dir, tira't, vinga. I això és una de les gràcies per poder fer treballar. Mireu, en educació una de les coses que hem de garantir és que veiem els brots verds i els sabem promocionar. Prototipeu, comenceu a fer proves, valoreu els pilotatges de les persones que fan bé les coses. I a partir d'aquí, valoreu, mireu. Quantes vegades, i em sembla absolutament injust, ens dediquem a veure, és que aquests profes no fan res. Perdona, però mentre estàs mirant els profes que no fan res, tots aquests estan fent molt. Jo us puc dir que una de les sorts que tinc d'estar jubilada és que estic de jurat de 40.000 premis. I no sabeu la sort que tinc de veure experiències d'escoles que són brutals. I quan després llegeixes que tot va tan malament, penso, hosti, jo tinc una visió diferent. I ja ho sé que és una visió poc, mal establerta, però és una visió de molts centres que estan fent molt bé les coses, de molts mestres que estan fent. Penseu en les vostres escoles, quants mestres, gots mig plens, estan fent coses i canvis importants. I això és molt important que sigui així. Avaluem el que es fa, perquè es tracta que hi hagi no només qualitat percebuda, oi que mono que queda, oi quines parets més bufones. No, qualitat real, qualitat percebuda. Qualitat real, aprenentatges essencials garantits. I a partir d'aquí garantim que això, reconeixem el que va i extenguem el tema. Jo aquí, aquesta diapositiva, l'havia explicat moltes vegades i deia, més que, i ho sentim moltes vegades, hem de sortir de la zona de confort. No és veritat. La gent ha de viure a la zona de confort, perquè viure en una zona de desconfort és esgarrifós. Però la zona de confort ha de ser una zona d'aprenentatge. Perquè avui, en aquella escola que hem vist a les primeres diapositives, necessitem que la gent tingui capacitat d'aprendre, capacitat de contrastar, capacitat d'adaptar-se a la situació on estem. I, per tant, hem de garantir que aquesta persona ho viuen com una zona de confort, de què estan, de què funciona. I fixeu-vos bé, que a mi m'agrada molt aquesta diapositiva, a més és una velleta i la trobo genial. Vaig sortir de la zona de confort i em vaig donar compte que no estaven realment tan bé allà. I això, senyors, és el que nosaltres hem de fer descobrir a tots els profes. Explicar l'agobiat pels continguts, pels nivells, per no sé què. No arribes a lo que és essencial. I el que és essencial en educació, el que és la teva zona de confort, és quan estàs explicant a classe, a mi em passarà avui amb vosaltres, i em aneu fent cares de dir, sí, anem bé. Tu trobes això. Trobes el moment en què realment, i jo crec que és un moment, perdoneu-me, com d'orgàsmic, quan tu veus els nens a la classe que els estàs explicant una cosa i comencen a fer ullets, tots els ullets que dius, sí, estan amb mi, m'entenen. I veus un i el mires i patint, però veus que està avançant. Això, senyors, és el que nosaltres volem. Això és el que realment la nostra zona de confort.
garantir que estem fent bé la nostra feina, que tots els alumnes aprenguin a nivells diferents, però aprenguin i tinguin confiança en ells mateixos i expectatives de que se'n poden en sortir. Els profes autopropulsats, els que us deia abans, tiren bé, però atenció que quan cauen, perquè no és sostenible. Recordeu el tema, garantim formacions que siguin per tots. No ens agobiem amb el que no funciona. Pensem en les coses que sí estan funcionant. Got mig ple, comencem a plantejar-nos les coses. Nosaltres, senyors, no som tan joves i vivim ja en aquesta situació d'aprenentatge permanent, de replantejar-nos moltes de les coses que fem. És que sempre ho he fet així i m'ha funcionat. Doncs, senyors meus, el món ha canviat i t'has de replantejar les coses i fer-les d'una manera diferent. I això vol dir que has de ser capaç de posar tot això en joc. Formació inicial i contínua, treball en equip. I és veritat, i això requereix temps de treball. I haurem de revisar els nostres horaris i la nostra organització escolar per garantir que els professors tenen temps per treballar i reflexionar. Amb eficàcia, aprofitant el temps, garantint que tenim resultats, però temps de treball i de reflexió, si no les coses no van. I temps de formació incorporada i assegurant que tots els profes del nostre equip tenen per sobre de tot una motivació, sí, vale. Els professors treballen per 3 coses. Una, per guanyar diners, està clar, no? Per viure. Segona, per prestigi. Hosti, m'ha sortit allà, he guanyat un premi, m'han sortit una publicació, els pares m'han dit que sóc molt bo. Motivació intrínseca. Però la motivació transcendent, la tercera, és la que de veritat ens belluga. I és la motivació dels ullets dels nens. És la motivació de garantir que estem fent una feina que d'alguna manera, com deia Freire, és capaç de transformar el món. I aquí nosaltres hem de ser capaços de tenir molt clar això. Motivació transcendent no és vocació boja, ni aquí todo vale. No. Intrínseca, extrínseca i transcendent. Les 3 coses són importants, però tenir clar que la nostra feina és una feina de gran valor i que aporta molt és molt important. És això el que hem de fer. Assegurar una formació inicial bona, millor. Les universitats s'han de posar les piles. No necessitem ni mestres que no tinguin formació bona a nivell de pedagogies. No, necessitem professors bones didàctiques, ben treballat. Necessitem professionals que no siguin grans coneixedors de la seva matèria, sinó que siguin bons professors i bons educadors. Necessitem assegurar una formació contínua de projecte i de claustre que ajudi que transformi les aules. Les formacions que serveixen per acumular hores, aquesta formació em compta 30 hores. Si aquesta formació no arriba a l'aula, no reverteix en una transformació a l'aula, és diners llançats, és paper mullat. Necessitem assegurar aquesta transformació. Necessitem assegurar que estem somiant sempre, que veiem més enllà, que tenim aquesta capacitat de prospectiva. I no m'oblido de l'última. Ens hem de cuidar. Ens hem de cuidar i atenció amb les idees que venen. Els mestres són una de les feines més ben considerades a nivells socials. Vigileu el que llegiu. Llegiu coses que tinguin evidències bones. És veritat, però ens ho hem de creure. I hem d'actuar. Per què a vegades ens sentim malament? Perquè nosaltres mateixos no estem a gust amb el que fem. I aquí jo us demano que siguem capaços de bellugar-nos aquesta zona de confort a una zona de creixement personal, d'estar contents amb la nostra feina, d'estar pensant tota l'estona que com fem perquè tots aquests infants que tenim a les aules siguin capaços d'aprendre de debò, que no hi hagi cap peix que li estem demanant que pugi a l'arbre i que siguem capaços de demanar-li que nedi bé i que aprofiti molt bé la seva competència a l'aigua. Hem de ser capaços de fer tot això. Hem de ser capaços de ser persones que ens formem a nosaltres mateixos i que tinguem formes de vida realment sostenibles, perquè la nostra feina requereix molta dedicació i implicació. La nostra feina és aquesta, la del profe, que és capaç contínuament d'estar treballant més enllà del que toca. I no és això el que volem. El que volem és que tinguem feines amb uns criteris, amb uns horaris, amb unes formes de fer absolutament racionals i possibles. Perquè ens hem de cuidar, però hem de ser capaços de posar tot el que puguem perquè les coses avancin.
Perquè el que està clar és que això no s'acaba. No és passar d'A a B, és entrar en una espiral de transformació que és absolutament apassionant, perquè la creixem nosaltres amb ella, perquè aconseguim realment que els nostres alumnes aprenguin més i millor i que no hi hagi ningú que es quedi pel camí, perquè garantim que és una escola que dona oportunitats a tots, perquè garantim que estem treballant amb un equip que fa que les coses avancin i progressin. I això requereix un canvi de mirada de deixar de mirar el que no funciona i començar a veure els brots verds, recolzar-nos amb ells i ser capaços de confiar i treballar. És això, és aquesta transformació que d'alguna manera ha de ser sostenible. No ens hi podem jugar la vida, però hem de posar tot el que puguem. Ha de ser capaç de ser avaluada en funció dels resultats, amb evidències clares, i d'alguna manera s'ha de fonamentar en el nostre treball en equip com a professionals. Aquí, un senyor que faig una primícia, el tindrem a Barcelona aviat i tindreu notícies molt aviat perquè el pugueu veure. L'Andreas Schleider, que és una de les... No dic res més, L'Andreas Schleider, que és una de les persones de l'OCDE, ens diu aquesta frase, que l'hauríem de posar a les sales de profe. La bona educació és la millor arma contra les amenaces més grans del nostre món. I nosaltres, com a professors, això ens angoixa. Pensar que tenim un món on l'odi, la ignorància, la falta d'empatia, la por, són elements que tenim. L'educació, ens ho diu Schleider, ens ho deia Freire, són realment les possibilitats de poder fer molt bé les coses. I nosaltres hem de garantir que això va així. I us deixo la meva frase de vida. Somiem i perseverem per aconseguir el somni. I és veritat que a vegades us angoixareu i a vegades direu, no me n'en surto, got mig ple, ens en sortirem. Somiem i perseverem. Creem i desafiem. No us amoïneu dels límits. Somieu. Creem coses i desafiem. El límit. No falta ser legal, però legal, per què no? I per altra banda, però fixeu-vos en la tercera. La tercera és basem-nos en les persones, però treballem amb dades. La nostra feina, i d'aquí va moltes vegades aquestes dubtes de passar de A a B, ara m'agrada molt això, ara no sé què. Hem de tenir dades per garantir que les coses que fem tenim evidències de que funcionen i que van bé. I això és molt important que ho tinguem clar. Somiem, perseverem, creem, perquè tot el que estem fent a les escoles val la pena, però posem tot el raonament i les evidències per aconseguir que les coses funcionen bé. Moltes gràcies i espero que us sigui útil la reflexió. Thank you.